va ensenyar el que era la malaltia de l'Alzheimer, posant com a exemple el molt honorable president de la Generalitat, Pasqual Maragall. Bicicleta Cullera Poma a vegades és la memòria de les persones que l'estan perdent, i Bicicleta Cullera Poma vol ser i és un homenatge a ells i a les seves famílies, no ho oblidem. Recull el Premi Carles Bosch i l'entrega a Maria Bordes, directora de Ràdio i Televisió Espanyola a Catalunya. Moltes gràcies a tothom. Gràcies realment a Caldes de Malavella, a Ixí, a Constantino Mediavilla, a tota l'organització. He de dir, Glòria, que ha estat un plaer que em toquessis durant aquest mes i estic molt content d'estar aquí, perquè és una nit molt maca. De fet, aquesta nit havia d'estar aquí amb nosaltres Pasqual Maragall i la Diana. A les 5 de la tarda m'ha trucat Pasqual per dir que s'havia mort el sogre, pare de la seva filla Airi, que viu a Buenos Aires. Estava afectat i a més Pasqual marxa demà a l'Alguer a presentar la pel·lícula en un festival, perquè la pel·lícula afortunadament continua funcionant i serveix per allò que s'havia fet, que és per posar el tema de l'Alzheimer sobre la taula, que és el que ell volia quan em va parlar de fer aquesta pel·lícula. He de dir que Pasqual està bé, la malaltia en el seu cas va a poc, i us ho dic perquè em consta que tots els que esteu aquí, tots us l'estimeu. Jo moltíssim. He de dir que per mi és brutal i que l'essència del personatge encara hi és. I l'està respectant la malaltia suficientment com per estar molt despistat amb mil coses, com per fer patir a la família, però us he de dir que la dona disfruta del marit i els fills disfruten del pare i els amics disfrutem del Pasqual. Aquesta pel·lícula, evidentment, sense el Pasqual Maragall, jo puc portar molts anys fent televisió, fent cinema documental uns quants anys, impossible sense el millor protagonista que li poden regalar un director de documentals. De manera que no només gràcies a ell, la seva sinceritat, la seva intel·ligència, la d'ell i de la seva família. Qui hagi vist la pel·lícula segur que s'hauran quedat meravellats del nivell de sinceritat i d'intel·ligència de la família. Gràcies a ells, evidentment, però crec que avui tots estem una mica tocadets, sobretot pel tema del que és els mitjans públics. Jo he estat 3 anys fent aquesta pel·lícula, amb uns diners públics i amb una fita que la Mònica Terribas, el Paco Escribano prèviament, tenia molt clara. Quan l'altre dia es va anunciar retallades, TV3, etc., nosaltres no estem emprenyats, els de TV3, pel fet que ens retallaran el sou. Evidentment que hem de caminar cap a un món d'equitat en el qual molt possiblement haurem de fer molts esforços. Però sobretot compte que aquesta retallada no impliqui una retallada que va molt més enllà dels nostres sous. Que la retallada sigui, evidentment, perdre una cosa tan collonuda com és la televisió pública. Molts dels premiats, no sé si és per casualitat, veig que provenim, treballem, i convidats, Rosa Maria Calaf, que estic veient per allà, tantíssima gent boníssima, Divendres, Cristina, Carles, Montse. Jo crec que si quan fem la foto veurem la quantitat de gent que provenim dels mitjans públics. I no és per casualitat. És una forma de fer, és una forma de responsabilitat que sí que està en perill. Que amb l'excusa de les retallades compta que està en perill, jo diria, la democràcia. I res, un superrotllo en defensa, evidentment, del tipus de feina que crec que defensem tots els que estem aquí. I sort, nosaltres també, evidentment, Televisió Espanyola, els mitjans públics, nosaltres a TV3, hem de defensar la gent que tenim al davant, perquè hi haurà pressions, arriben moments molt difícils, arribaran pressions, sort a Televisió Espanyola, que no torni Udazi. Gràcies.